Ple al Centre Cultural, el Casal de la Gent Gran va reunir unes 150 persones en la primera de les conferències de l'Aula de Cultura. El protagonista, Jordi Llompart, una de les cares més reconegudes de Televisió de Catalunya i des de fa 10 anys director de la productora Òrbita Max, que es dedica a pel·lícules de gran format. El 2005 va estrenar El misteri del Nil, un documental que narra la ruta de 7 persones per un dels rius més perillosos del món. Des del naixement del seu principal afluent, el Nil Blau, fins a la seva desembocadura al Mediterrani. El Nil Blau. És una pel·lícula que el que té, jo crec, d'interessant és el fet de mostrar tres cultures gràcies a un viatge que es fa baixant per el Nil Blau. Que aquest viatge fos un passatge cap a diverses cultures que aportés també el coneixement de maneres de viure, de maneres d'entendre la religió, la història, el llegat cultural, etc. Aquest gegant de la natura abasta a tres països, 200 milions de persones, i des del seu descobriment ha estat envoltat de tota mena de misteris. El 1858, un explorador britànic es va proposar resoldre el misteri del Nil. Va proclamar el llac Victòria l'única i autèntica font del Nil. Però hi havia un petit problema. S'equivocava. El llac Victòria aporta tan sols una fracció de les aigües del Nil. La font principal es troba a les accidentades terres altes d'Etiòpia. En realitat, les riqueses d'Egipte són un regal del llac Tana. Postals espectaculars d'un paisatge immillorable, però alhora històries de convivència, d'un viatge de contrastos culturals. Des d'aquesta experiència, Àfrica s'ha convertit en la principal font d'inspiració per a Llompart, que el proper mes de gener estrenarà un nou documental, Viatge màgic a l'Àfrica. És el més desconegut i el més fascinant. És un país amb tres tradicions culturals.